Aquí sí que hi ha un problema. Quines esperances? Quines esperances que seria bo? Pas en absolut, però... Com més participació millor, però jo crec que ja d'haver pogut organitzar això ja és un gran èxit i és una gran esperança que ens obre si hi ha una bona participació, no sé exactament de quan serà. Als pobles petits per ara la participació és important i això és molt bo. I a veure a l'espera de saber el que passarà als pobles més grans. Bon dia, senyor. Què de bo? Quin xifre se pot esperar? A partir de quin xifre se... Una xifra interessant seria un 30%. De participació, suposo, 30 o 40%. Parleu de participació. Però, vaja, no sé, ja ho veurem, perquè hi ha molta gent que de moment encara s'ha quedat a casa, malauradament. Ja ho veurem. Sisplau. Bon dia. Bon dia, què hi ha? Quin xifre serien interessants de participació o de percentatges? Entre 30 i 40%. Per la participació. Seria una xifra... Cal saber, per exemple, que el municipi més gran és Sant Cugat, segons els propis organitzadors, amb els mitjans que tenien, un minut per persona que votés, podien arribar a assolir el 30% només. És un problema de mitjans. És un cas un poc especial, potser, no? És pas la regla general. És pas la regla general, però en el cas de Sant Cugat... Espero. Més gent hi ha, més difícil és de... I l'altre percentatge de sí no té importància o poca? El percentatge de 6 serà absolutament aclaparador. No té... Serà absolutament aclaparador. Sembla evident que la gent que es compta no s'atrevia ni a sortir al carrer, això és veritat. El problema és que jo penso d'aquest 30 o 40%, amb els petits pobles que serà 60-70%, la gent que es mou són la gent dinàmicament, la gent, diguem-ne, que compta. Sí, a més, associacions, com és una consulta no vinculant, hi ha menys gent que van a votar, normalment. I és un problema que la gent és farta de la política, no vol pas res a saber, i la gent que realment es mou sempre és poca, sempre és poca. I aquesta gent, que són la gent que en el fons arribaran a fer un canvi, els canvis només venen a través de minories que funcionen, doncs aquesta gent estarà pel sí. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Quins xifres se poden esperar? Bon vespre. Bon vespre. Quins xifres se poden esperar? No ho sé, francament. Per ser contents. Per ser contents, jo penso que la barra dels 30 i pico... Per participació, per suposat. Sí, de participació, evidentment. El sí té menys importància? No, sí que en té també, perquè sobretot la gent que es mobilitzen majoritàriament són per dir que sí. Sobre el 30%, el 90% segur. El 90% segur. Gràcies. Quin xifre seria interessant, o de participació o de 6? Doncs les dues coses diria, però sobretot participació, perquè suposo que la gent que es mobilitza per anar a votar és més aviat gent que vol votar sí. Donc, participació? I més hi haurà participació, més aquest sí que espero que guanyarà, més tindrà pes. Bon dia. Estic menjant, teu després. No, abans de saber les xifres. Digue'm. Quins xifres serien interessants, o de participació o de 6 o els dos? Jo no em fixaria en cap xifra, sinó que és amb la diada que és important. És que no et sé dir si 30 o 40 o 50 que surti el que surti. És una data històrica, tot i que nosaltres hi podíem pas participar. I és que ara surten les notícies, tio. I doncs... Cap xifra? No m'arriscaria. Tots els municipis truquen o envien un correu electrònic amb les dades de participació i on més endavant, i d'aquí una estona, començaran a arribar ja les primeres dades de resultats. Primer pot ser els pobles més... 200.000 vots que ens apropen a un 30%. Considerem que realment és un triomf aclaparador del sobiranisme, d'aquesta voluntat popular
trenada a través del segle. Hi ha molta gent que marcarà el 9, 5, 11, 12, 13, que estem sensiblement per sobre en nombre de trucades, en recaptació. 2, 1, mestre!